Vale. No. Vale. Sí. Us sembla si comencem? No crec que vingui ningú més. Si venen, doncs bueno. Vale. Bona tarda. Som la Eli i la Imma, som del Departament d'Orientació. I aquesta reunió la fem dintre d'un projecte que tenim d'orientació de cicle. Està l'Enric també, que és el coordinador pedagògic del centre. L'objectiu d'aquesta formació és explicar-vos una mica quin és el sistema educatiu, com està, perquè vosaltres pugueu acompanyar els vostres fills i filles junt amb nosaltres amb la tria de la formació. Sé que els que esteu a primer us sembla que està molt lluny, però arriba molt ràpid. No ens adonem i ja arribem. I el que és important és que des del començament, des que estem a primer, comencem ja a mirar quina sortida tenen i comencem a acompanyar-los a prendre la decisió. Perquè el problema ve quan arriba a quart i comença quart i ens trobem que... A l'abril es fan preinscripcions o març. I no saben encara què volen fer, perquè no ens dona temps de fer tota l'orientació postobligatòria en 6 mesos, és inviable. Aleshores és important començar abans i que, si més no, que tinguin clar que no els agrada, per descartar cosetes, perquè és important això també. Començarem a explicar-vos com està el sistema educatiu, perquè segons hem anat veient i segons sabem, nosaltres vam estudiar la gran majoria amb un sistema educatiu que no té res a veure amb el que hi ha ara mateix. I els que vau fer l'ESO, tota la part de cicles també estava molt diferent estar ara com estava abans. Llavors començarem a explicar-vos a vosaltres quin és el sistema educatiu i després us donarem eines perquè pugueu començar amb els nens. Aquest vídeo, l'altre ens va sortir d'aquella manera, amb els de quart i tercer. Érem novates, era la primera i és el que té a l'inici, però l'objectiu és gravar-lo i que ho tingueu penjat a la web, de manera que pugueu veure-ho cada cop que ho necessiteu. O la gent que no hagi pogut venir o que no estigui enmig, que us donem la benvinguda també, encara que estigueu de manera online. Tothom pugui mirar-lo, inclús vosaltres tornar-lo a mirar. A més, avui hem estrenat la nova pàgina web de l'Institut, que l'hem remodelat, i anirem penjant a poc un apartat d'orientació on hi haurà preguntes freqüents i on podreu trobar resposta o inclús enviar-nos a nosaltres consultes que us apareguin de cop. Això no substitueix el fet que us puguem acompanyar o puguem aclarir qualsevol dubte que us quedi, però sí que és donar aquesta pinzellada. Què passa després de l'ESO? El meu fill acaba l'ESO i resulta que començarem per la part fàcil, que és que graduar. Arriba al final, ha graduat, té 2 opcions on pot triar. Pot anar-se'n cap a batxillerat o pot anar-se cap a cicles de grau mig, un cop acabat l'ESO. Diferència. Important. Aquests estudis són més acadèmics. Els de cicles són més pràctics, que no vol dir que siguin més fàcils, ni molt menys. No són cicles, cicles no són fàcils. És una manera diferent d'aprendre, és una manera més pràctica. Per tant, tots els que teniu fills i filles que estudiar de llibres els hi costa, perquè la part acadèmica els hi costa, potser val la pena que comenceu a valorar amb ells i a pensar, en comptes de fer un batxillerat, en fer un cicle formatiu. Penseu que els cicles formatius són professionalitzadors, surten amb una professió d'aquí. I a més de sortir amb una professió, tenen la possibilitat després de fer un superior i inclús després d'anar a la universitat igualment. Si l'objectiu és que vagin a la universitat... Espera un moment perquè no se sent. Ja no se sent. Deixa de compartir i mira. Aquí tenim la càmera, que ens veuen. Després m'ha seguit l'ordinador, no agafa la veu.
Sí que ens veu. Sí que ens ha d'agafar la veu. Tancarem. Aquest està amb el micro tancat, potser. Sí, aquell està amb el micro tancat perquè no s'acoplin. Vale. El micro està obert. Però tenim els dos a la mateixa trucada. Tenim la càmera. No es va veure, si comparteixes des d'aquí, no l'he presentat. Sí, comparteix. Ens escolteu ara, els que esteu a casa. Si podeu escriure... Sí? Ens escolteu bé, els de casa? No se sap res. Que cerquin... Això fa 2 minuts, Sí, però aquí algú haig de reclamar la Mònica Cortés. No està compartida? Deu ser ara. Escolteu, problemes del directe. Això és que passa. Aviam, el farem. És que es tanca la càmera. Tornem a unir. Sí, per entrar. Pero desde las 8, desde las 7 de la mañana. Aniré per aquí. Millor. No, has d'entrar. Posa aquí. Y ahora no sé si para la envía, no la Vale, la presentació. A veure si ens escolten. Ens escolteu ara? Ens escolteu? Ens escolten? No ho sabem. No contesten és perquè no ho sé. Pues posem aquell d'allà i tanquem aquesta. Per escoltar. El micro És una altra està... opció, desmutejar aquell. Sí, això. Ens escolten? Jo ara que entrar pel xat. Abre micro de esto. Sí. No, Mònica, no. Vale. Pues llavors... Ai, espera. Hola, que ens escolteu ara? Ens escolteu? Ara, ja està. Vale. Vale. Es que yo decía, digo, tú tampoco Fantástico. tienes años. És algú que té el micro obert. La Hakima té el micro obert. ¿Alguna reunión? Si pot tancar-lo... Sí, crec que sí. I pots tancar? Sí, pots tancar. Vale. Sí, vale, doncs ja està. Vale. Llavors, ara tornem a... Dejo la presentació i torno a posar. Vale. Mostra. Vale? Vinga. Vinga. Pues continuem. Vale. Vale. Diferent el que us dèiem, vale? Batxillerat és molt més acadèmic i en canvi cicles formatius és molt més pràctic. Qui és convenient que faci batxillerat? Pues l'alumnat que té molt clar que vol estudiar. Vale? Per què? Perquè ha d'aprovar de moment la prova d'accés a la universitat, que són les PAU, o sigui, a més de treure's l'ESO, a més de treure batxillerat, té que treure les PAU i després accedir a la universitat. Vale? Els nois i noies que no tinguin clar si volen anar a la universitat, o tenen clar que no volen anar a la universitat, no té sentit que facin un batxillerat. Vale? Perquè laboralment aquest títol no té validesa. Té validesa, però no em serveix, no em dona una formació que em permeti entrar a treballar. O sigui, abans agafaven a la gent que tinguin un cicle que no passa a la gent que tingui batxillerat, que no és res. Vale? Això ve a ser el mateix que els que estudiàvem al BUC. Anaves amb el COU i et deien tu deies, no, que jo tinc el COU. Vale? Tenir això i no anar cap a l'aula i després i voler buscar feina després d'aquí és com quedar-te aquí.
a nivell laboral. Podrían Bueno, accedir a pues un nadie que formativo. no- Bueno, sí, O clar, poden realment, accedir. un cicle formatiu. Haciéndolo en 2 años. Evidentment. Sí, però bueno, si És realment l'altra opció. estan en un grau de maduració dels alumnes, quan arribin a quart de l'ESO, que realment tenen hàbits de treball, es posen a estudiar i veuen el què, o sigui, diuen, bueno, doncs jo em trec al batxillerat, doncs ho poden fer. Tenen el batxillerat, jo sempre recomano que si fan el batxillerat facin les paus, por si aca, ¿vale? Y si no, como... I després un cicle. Però si tenim un alumne que li està costant més madurar, que està en un moment en el que no veu sentit i la seva pregunta és i per què em serveixen les mates, i per què em serveix la llengua, i per què batxillerat és un más de lo mismo, amb la qual cosa el que farem serà cremar-lo i ens costarà molt més poder-lo orientar, o el que fan és ho deixen a meitat de batxillerat i hem de reorientar, llavors sí que perden un any. ¿Vale? Llavors val més la pena que vagin per cicles, que després de fer el cicle de grau mig poden fer el de grau superior i després anar a la universitat igualment. ¿Vale? No han de fer l'examen de les PAU, l'única cosa que han de fer si volen accedir a la universitat és que si la carrera que volen té un número... No sé si sabeu que les universitats arriben fins al 14. Això ho sabíeu? Bueno, quan tu entres a la universitat, hi ha, per exemple, en medicina, la nota de tall, l'última és un 13 i pico. ¿Vale? Pues una persona que vagi per cicles de grau superior, el màxim que tindrà serà sobre 10. Llavors, per poder tenir la mateixa opció d'entrar fins a 14, el que pot fer és presentar-se a les PAUs, però només a les que ponderen, ¿vale? Que són 2 assignatures que em donen l'opció de treure com a màxim 4 punts. ¿Vale? I es poden presentar perfectament per lliure. Llavors, la nota que els hi compta és la de cicle i les de les PAU. ¿Vale? Però pot arribar igual a la universitat, o fins i tot depèn la carrera que vulguin fer, sobretot si són tècniques, fins i tot per cicles arriben molt més preparats que des de batxillerat. ¿Vale? No ens angoixem i no pensem que ha fracassat pel fet d'anar per cicles, perquè és al revés. Hi ha moltes vegades que nanos que necessiten una mica més de maduració, el fet de fer el cicle veus que s'animen i que van a estudiar. Sí, o nanos que són brillants a nivell acadèmic, però que us diuen molt clar, és que jo no vull fer un batxi. I us parlo per experiència pròpia perquè a mi m'ha passat. El meu fill està primer de cicles i és un nano brillant acadèmicament parlant, però no, tenia molt clar que no volia fer un batxillerat i ell volia fer informàtica, doncs està fent informàtica, està traient notazes, perquè clar, té capacitat i té hàbits de treball, ¿vale? Però penseu que a partir d'aquí, això és postobligatòria, l'obligatorietat d'estudiar se'ls acaba amb 16 anys a l'ESO. Lògicament han de continuar estudiant, perquè si no estudien, amb una ESO en aquesta vida no arribarem molt lluny, ja ho sabem tots, no? Doncs ja que hem de continuar estudiant, que facin una cosa que els agradi, que els motivi, que tinguin ganes d'anar a estudiar, ¿vale? Perquè l'obligatorietat és fins al 16. Ja els obliguem a venir aquí, ja fan matèries que no els agraden, ja fan coses que no d'allò, però saben que és la seva obligació i que ho han de fer, i que a més ho necessiten. Però a partir del 16 que poden escollir, deixem-los que escollin una cosa que els agradi. I en el que triïn, poden triar batxillerat, O sigui, Sí. no estem dient, no, tu vols fer batxillerat, no el facis, anem a l'ESO a fer cicles. No, cada un ha de seguir el seu ritme, però hem de ser realistes quan arribem a quart en quina situació estem de maduresa dels alumnes. Ara, quan pujàvem cap aquí, que estàvem preparant tot això, ens hem trobat un alumne que va acabar l'ESO, se'n va anar a fer un batxillerat perquè sí, perquè jo puc fer el batxillerat, el va deixar mig, va començar a cicles i era una nena que li va costar molt, que era molt follonera, que tenia un munt d'incidències, ¿vale? I en canvi ara és tota una senyora que té molt clar que està acabant de fer, ha fet el cicle de grau mig en 2 anys en lloc d'1, perquè ella ho necessitava així, i té molt clar que continuarà. ¿Vale? Aquesta nena a batxillerat, si no hagués tingut l'opció de cicles, ho hagués tirat tot per la borda. ¿Vale? Per què? Perquè jo no sirvo, i si no sirvo, doncs aquí ho deixo. ¿Vale? Llavors, el que és important és que no perdin aquestes ganes d'estudiar. ¿Vale?
Això un cop ha graduat a l'ESO. Què passa si el meu fill o filla no acaba l'ESO? Doncs no passa res. Vale? Sí que passa, Bueno, a veure. Sí que passa. A veure, Però Penseu si que algú... tal qual està el sistema educatiu ara, no repeteixen. Van passant de curs i moltes vegades van passant de curs amb 6, 7, 8, 10 assignatures suspeses. Vale? Perquè la realitat és la que tenim. Què passa? Que arriben a quart i tenen assignatures de segon suspeses, assignatures de tercer suspeses i tot el quart. I molts no, però hi ha un percentatge que no gradua. Perquè clar, porten arrossegant coneixements que haurien d'haver assolit, que no han assolit, potser des de primer o des de segon de l'ESO. Aleshores no graduem. Què passa si no graduem a quart de l'ESO? No sempre la solució és repetir. Hi ha l'opció de repetir, evidentment que hi ha l'opció de repetir i si veiem que l'alumne repetint pot aprofitar la repetició i pot graduar, endavant. Però ens passa moltes vegades que arriben a un nivell de desmotivació que ja veiem que ni repetint graduaran, que també ens passa, no? Aleshores, quines opcions tenim, a part de repetir quart? Repetir quart en el cas de que hagi tingut una situació complicada a quart, o inclús a tercer, jo què sé, s'ha enamorat i ha tingut un trauma i ha desconnectat, que encara que ens sembli una tonteria és important, si no estem bé anímicament no funcionarà, o jo què sé, els pares s'han separat o qualsevol cosa que l'hagi fet a tercer o a quart, doncs, bueno, perdre una mica el nord i desorientar-se i fallar emocionalment i llavors acadèmicament fallen. En aquest cas sí que val la pena repetir. Per què? Perquè la base la té ben assolida, la té ja bé madurativament preparat, però ha tingut un batxe, que no es diu batxe, una patinada, ¿vale? En el cas de que no sigui una patinada, fer-lo repetir, estar un altre cop 6 hores, desconnectat del que m'estan dient perquè la base la tinc malament, el que estem fent és desmotivar-lo més i estem traient les ganes de continuar en el sistema educatiu. ¿Vale? Llavors és un bon moment per plantejar-se fer un PFI. Plans de formació d'inserció. És algo que ens fa molta por, no? Perquè la idea que tenim o el prejudici que tenim és que el PFI van als gamberros i el meu fill no és un gamberro. No? Doncs no, al PFI va gent que per lo que sigui necessita més temps per madurar. ¿Vale? Què es fa en un PFI? En un PFI el que fan és formar els alumnes amb les assignatures troncals, però una part d'aquesta formació és més pràctica. Els PFIs són com el germà petit dels cicles formatius. Són d'un any, la durada és d'un any, d'aquí són PFIs, i són uns cicles que et preparen els alumnes per ser auxiliars en alguna professió. Aleshores, molts d'aquests nanos, si aquí fan un PFI i aquest PFI l'aproven i l'aproven amb una nota, es reenganxen al sistema educatiu en un cicle formatiu de grau mig. Aleshores, aquí tenim alguns que, és que jo vull ser perruquer, doncs hi ha un PFI d'auxiliar de perruqueria. Es poden fer aquest PFI i després, si treuen el PFI, poden fer el cicle formatiu de perruqueria i estètica de grau mig. O el que vulguin, perquè ens hem trobat alumnes que van fer un PFI, recordo un que va fer el PFI de fusteria i allà es va adonar que la fusteria no li agradava. Doncs va entrar en un altre cicle. O sigui, tu un cop tens el PFI, el que tens és no tens l'ESO, però sí que tens una prova d'accés a un cicle. Tens un títol equivalent. Tens un títol equivalent. Per exemple, el que fem aquí, que aquí fem el PFI de Sanitat, el que els dona és el títol per després poder treballar de camilleros. La durada és d'un any, o sigui que seria igual que repetir. La diferència és el mateix que aquí. Aquí es repetim els mateixos coneixements que ja hem fet, això és més pràctic. Més motivador. Exacte, no és més fàcil perquè s'ho han de treballar, però sí que és més motivador perquè hi ha moltes vegades que amb els projectes que nosaltres tenim de diversificació curricular, un d'ells és anar a fer tastets d'ofici, que això ho fan a tercer i quart. I en el tastet d'ofici, nanos que acadèmicament veus que estan desconnectats, que la lien a classe, que no s'enteren de res, quan els veus treballant, ells surten d'allà i diuen «Oi, això ho puc fer? I puc treballar d'algo?»
Vale? Penseu que són nens que moltes vegades se senten molt frustrats perquè aquí no treuen nota, suspenen, no s'enteren de moltes coses, és com no valgo para nada. I quan van a fer un taller pràctic i veuen que són capaços de fer coses, l'autoestima els hi puja molt i es motiven moltíssim. Superimportant. I en el pitjor dels casos que diguis no vol el PFI o fins i tot comença el PFI però encara necessita més temps per poder madurar i tot això, el sistema ens dona els cursos de formació ocupacional. Vale? Que els cursos de formació ocupacional és el mateix que si fessin un mòdul de cicles formatius. És formació reglada, el que passa que són cursos de 300 hores. És de formació ocupacional, heu sentit parlar pels adults, sí, de les capacitacions professionals? Doncs és el mateix. De què serveix? Doncs bueno, per exemple, una persona que faci un curs d'auxiliar de geriatria tindrà un mòdul que equival a una assignatura sencera del que seria el cicle formatiu d'atenció a persones amb dependència. Amb la qual cosa no està perdent el temps. Per què? Perquè li servirà per veure si li agrada o fins i tot si no li agrada. Però aquest títol ja el tindrà. Perquè el que sí que és molt important, precisament per treballar amb ells, la intolerància a la frustració, és que tu vols fer un cicle formatiu? Perfecte, però si comences l'acabes. I si no t'agrada és igual perquè tindràs un títol que no saps si després et servirà. Però aquests 2 anys els has de fer. Per què? Perquè estem treballant amb els nanos, amb l'alumnat, el fet de que no tiro la tovallola, sinó que lluito. Després tinc dret a triar que no vull treballar d'això, però jo m'he compromès a fer una cosa i l'acabo. Perquè si no el que els estem permetre és que tiri la tovallola i llavors començaran a tastar coses i els hi costarà molt més trobar el què. Heu de treballar amb ells el compromís. I un cop acaba això, aviam, penseu que això és cíclic. Què vol dir? Que des d'un cicle de grau mig jo puc continuar un altre cicle de grau mig o me'n puc anar a un cicle de grau superior. Del cicle de grau superior puc continuar amb cicles de grau superior o fins i tot per completar me'n puc anar a cicles de grau mig. Dintre de la mateixa família, amb una altra família. Fer un cicle de grau mig d'una família no vol dir que hagis de fer un superior de la mateixa família. Tu pots fer un grau mig d'infermeria i fer un superior d'informàtica, sense problemes. Es pot fer. No t'obliguen a fer el cicle superior de la mateixa família que has fet el grau mig. Per tant, tenen moltes possibilitats formatives. Fins i tot des d'aquí puc completar coses amb cursos de formació ocupacional, com tots nosaltres podem fer ara. Jo faig un d'arquitecte i potser dic, ostres, m'agradaria tenir... Soc arquitecte però vull aprendre com es fa les plaques solars. Me'n vaig a un curs de formació ocupacional i acabo de completar la meva carrera. Client que es motivi fent el curso aquest de foment ocupacional y dices, hostia, pues esto me está gustando, sí. ¿Puede ir a un formativo o no? Sí, o sigui, si ell fa aquest, l'única cosa és que si ell fa, sense fer el PFI, ell fa un curs o ella de formació ocupacional, tindrà que fer una prova d'accés. Però aquesta és una altra opció que hi ha. Que es motivi més tard, perquè ell ha fet això, i ara que com me reenganxo. Però tu imagina que fa un PFI d'aquí de sanitari, i diu, ui, a mi això de portar arrossegant a la gent amb camilla i tal, aguantar els malalts no me va. Però jo ja tinc la prova d'accés. Me'n vaig a fer aquest, el curs de formació ocupacional, per veure si m'agrada o no, atenció, o si m'agrada l'electricitat, o si m'agrada, saps? Llavors, que t'agrada? El títol que treus aquí ja és un títol en si. Llavors, ostres, m'agrada, me'n vaig a fer el cicle i a més d'anar-me'n a fer el cicle, aquesta capacitació me la convaliden, perquè és un títol. O sigui, és el mateix, t'ensenyen el mateix però a trossos. Tingueu en compte una cosa important. Això depèn del Departament de Treball i això depèn del Departament d'Educació. Quina diferència hi ha? Que tots els nens i nenes que fan els anys després del setembre, que els 16 els faran a l'octubre, novembre o desembre, fins que no tinguin els 16 complets, no poden fer cursos de formació ocupacional. Perquè per poder fer un curs d'aquest tipus t'has d'apuntar al SOC. I per apuntar-te al SOC has de tenir els 16 anys fets.
Tingueu-ho en compte. Això que Tenim és també, important. o sigui, Fer un aquests són els verano cursos directes. Faran un verano largo. No, lo que és important és que no facin un estiu llarg, És per això. Exacte. perquè llavors sí que és quan es desconnecten. Vale? O sigui, en aquest cas més val que faci el PFI, que ja arribarà al 16, i després que pugui fer l'UAL. Vale? Perquè si es desconnecten i es fiquen dintre del món laboral ens costarà molt després reenganxar. Dintre de Foment, que dèieu, hi ha els nanos aquests entre 16 i 30 anys, tenen bueno, els de 30 ja no són tan nanos, però bueno, vale? Però que estan desorientats, hi ha uns programes de moment, com és el programa singular, El pla de garantia juvenil. el pla de garantia juvenil, noves oportunitats, tot això, que fan el mateix, però a més d'això tenen una tutora, tenen una persona que els va motivant, que els va guiant, que els hi va animant perquè continuïn, feina d'automotivació, d'autoconeixement, vale? O sigui, que hi ha tota una sèrie de possibilitats perquè pugui reenganxar-se. Vale? Important, que acabem l'ESO. Vale? Això és molt important, però si per lo que sigui no acaben, doncs podem continuar. Això vol dir que no els hem de motivar? No. I no els hem d'exigir que continuïn estudiant? No. S'han de treure l'ESO i hem de continuar posant límits. Vale? Però que nosaltres sapiguem que hi ha altres opcions. D'acord? Vale. Us ha quedat clar com funciona el sistema educatiu? Sí. Els de casa també? No protesta ningú? Suposo que sí. Vale. Llavors, això ho passarem poder una mica més ràpid, perquè ja us ho explicarem quan us apropem. Vale? Batxillerat sabem que són 2 anys, que hi ha una part comuna i una part diversificada, que hi ha modalitats de matèries i que depèn si agafen el científic, el tecnològic, vale? L'humanístic. Llavors faran unes modalitats o unes altres. Important, aquest any hi ha canvis, vale? Però no sabem cap a on aniran. La nota mitja per poder entrar a un cicle o a un batxillerat fora del centre, fins ara era la nota mitja de primer, segon i tercer de l'ESO. Vale? Aquest any diuen que la canvien, que la preinscripció serà més tard i que compta la mitja de tercer i de quart. Diuen que ho canvien ara, però encara no hem fet la formació, la tenim a partir de demà. Això és en cas de canvi de centre. No, si vol fer un cicle segur, perquè un cicle encara que es quedi aquí no té prioritat. O sigui, no té ni pel PFI ni pel cicle té preferència, vale? Perquè parlem de postobligatòria i venen de molts llocs, no hi ha una a cada lloc. Però batxillerat, en principi, si són d'aquí, tenen prioritat menys el del batxillerat artístic. Això és ara, aquest curs. No us puc assegurar que això de cop no ho canvi. Vale? El mateix que jo us dic ara, que aquest curs en principi diuen que comptarà només la mitja de tercer i quart, però no vol dir que l'any que ve no ho tornin a canviar i posin primer, segon i tercer. Vale? Perquè em sembla que és una barbaritat el que volen fer, perquè quart no hauran acabat quan es preinscriguin. Vale? Perquè penseu que fan nota mitja, o sigui, fa nota de tall. Què vol dir la nota de tall? Que miren el curs anterior quina és, si tenen 50 places, comencen a donar per nota i tallen allà on a la nota del lloc 50. Què vol dir? Que quanta menys nota tingui, més dificultats tindré per poder entrar. Sí? Vale. Això ho passem així més per sobre. Cicles formatius. Els cicles formatius van per famílies professionals. Sabeu el que són les famílies professionals? Més o menys. La FP que abans teníem. No, segons ciències, o més social, o més va per rams. Correcte. Sanitaris. Depèn del que tu vulguis. Llavors, aquí és on vosaltres podeu començar a acompanyar els vostres fills i filles. És igual que vulguin fer batxillerat com que vulguin fer cicles,
Però és important que mirem les famílies. Per què? Perquè tota família professional pot acabar amb un cicle i acabar amb una universitat. Vale? Llavors, quina és la feina que heu de començar des de primer? Pues a descartar. És molt més fàcil dir-ho que no vull. Quan ens arriba un alumne i ens diu és que no sé què vull estudiar, el que ens trobem és que ens diuen vale, no saps què vols estudiar. Vale, vols fer agrària? No. Al camp? No. Eso no. Echamos. Vale, doncs llavors ho tatxem. Sí? Llavors ens és molt més fàcil saber el que no. Comencem per aquí. Jo el problema que tinc a casa, per exemple, us ho dic, perquè he vingut per això més que res. Clar, tu a la meva filla li dius, t'agrada el comerç i el màrqueting? I va dir, ¿y ahí qué se hace? Vale, Ni idea. et connectes aquí. Vale? I llavors, per exemple, tu dius comerç i màrqueting, cliques dintre de comerç i màrqueting, vale? I aquí tens tots els cicles formatius que es fan de comerç i màrqueting. De grau mitjà, estem Vale? parlant? Comencem per mitjà, després ja anirem al superior. Llavors, entrem dintre d'activitats comercials. Vale? Perquè la teva filla no ho sap. Vale. Tenim sortides professionals, les acadèmiques són totes el mateix, grau superior o batxillerat, vale? I et surt totes les feines que pots fer amb aquesta titulació. Vale? Aquesta titulació, que en cicle formatiu de grau mig serà comerç i màrqueting, a un cicle de grau superior serà també de la família comerç i màrqueting, però després pot fer ADE, el que s'ha anat. Vale? O sigui, tinguem en compte que una persona que té un cicle de grau mig és la que treballa a baix a l'escala, grau mig és mig, i grau, quan ja tenen una universitat, teòricament, ets un comandament. Vale? Que igualment tindràs que començar per baix. Sí, sí, hay muchos titulados Vale? en el mercado. Sí, ¿no? tu veus. Vale. Llavors, la història és que jo puc mirar aquí del que puc treballar, llavors jo puc dir mama, és que no m'agrada gens això. Vale, doncs ho descartem, anem a mirar un altre. És possible que dintre d'una família hi hagi feina, o sigui, cicles que no m'agradin i cicles que sí. Comerç i màrqueting. Sí, per veure el salt. Era un exemple, Sí. Mireu que és una feinada buscar què vol estudiar, perquè això és entrar a cada una de les famílies. Per això diem que és important que comencem a primer i que comencem descartant el que segur que no. Si a mi no m'agrada moure'm, m'agrada fent surfing, evidentment, quan jo vegi allò d'activitats d'esport diré, buah, això treu. Vale? O l'agrari, que has de treballar al camp i tot això, buah, això no m'agrada, fora. O ens trobem a vegades que alumnes, quan veuen quines feines poden fer, diuen, anda, doncs jo m'agradaria això. De fet, me'n recordo un que ens va dir que, mirant tot això, va dir que li agradaria fer perruqueria i estètica. Llavors, apa, treballem amb la família, que perruqueria i estètica és un cicle formatiu que surten i tenen feina. Uf! Treballen moltes hores, però tenen feina. Sobretot els nois, que hi ha menys. Penseu que el Perquè és percentatge barbaria, d'inserció laboral de la formació professional dels cicles de grau mig és molt elevat. Fan pràctiques al segon any i fan pràctiques en una empresa real. Moltes vegades, si són bons, aquella empresa se'l queden. I si no se'l queden perquè en aquell moment no poden, es guarden el currículum i quan tenen un lloc el truquen. Per tant, hi ha percentatges d'inserció molt alts a cicles de grau mig. En el seu currículum poden posar que ja tenen experiència laboral. Vale? Que també passa amb el PFI. Amb el PFI fan pràctiques en empresa. Al seu nivell, però fan pràctica. Sí. Vale? I d'aquesta manera és anar mirant. Quan jo ja he descartat el que m'agrada o no m'agrada, que la part important és que agafi, faci una graella, vagi posant i vagi tatxant i vagi apuntant els cicles que m'agraden, que no vol dir que el voldria fer, sinó que dic, ostres, aquesta feina m'agrada. Vale? Llavors fem el mateix, però passant als cicles de grau superior. Vale? Tornem amb les famílies, mirem amb el cicle de grau superior, que entrem dintre de formació professional i tenim el superior. Vale? Dintre de tot això tenim també el PFI. Famílies actives també, estan sempre a baix les famílies. Vale. Llavors mirem les famílies i fem el mateix.
anem tatxant el que no ens agrada. Evidentment aquí ja tenim les que hem descartat del cicle de grau bàsic, doncs ja no cal que entrem. Vale? Podem entrar per donar un cop d'ull per si hi ha, per exemple, estic pensant que hi ha molt alumne que diu, tant noi com noia, que diu que volen treballar amb educació infantil i aquests no hi ha un grau mig de la mateixa família que el que hi ha de grau mig és atenció a persones amb dependència. Vale? Llavors no té gaire a veure. Sí? Aleshores poden fer un grau mig d'alguna cosa que els motivi i els agradi i quan tinguin el grau mig fet poden fer el grau superior d'educació infantil. O a vegades els hi va molt bé quan acaben batxillerat, però veuen que no trauran la nota, parlem de medicina, parlem de, per exemple, de psicologia, que la nota de tall està amb un 9 i pico, quasi 10, o medicina, que està amb un 13 llarg, vale? Doncs el que poden fer és, un cop acaben el batxillerat i tenen la selectivitat, se'n van a fer un cicle de grau mig d'educació infantil, de grau superior d'educació infantil o d'integradora social, que té a veure amb psicologia, o se'n van a fer el cicle superior de, si volen fer medicina, per exemple, de radiodiagnòstic o de laboratori, i després quan arriben a la universitat li convaliden, no totes les universitats, però hi ha algunes que convaliden crèdits. Però la nota tindrà sobre 10. La del cicle sí, però és el que t'he explicat. Tens la possibilitat de presentar-te a la selectivitat a les que ponderen. No, és que pensava que estaven en el cas de que hagi suspès la SELE i que ha passat a un cicle superior. També pot ser. Per accedir a la universitat, però tindrà el mateix problema, o sigui, el tema de la nota, no, d'accés? No, perquè tu, o sigui, un cop tu has acabat batxillerat et dona accés a cicle de grau superior, vale? Però el que tu et comptabilitza, si has suspès l'ESPAU, potser el pitjor, el que tu et comptabilitza per entrar a la universitat és la nota de cicle formatiu. La nota de cicle formatiu de grau superior s'equipara amb la nota de batxillerat més l'ESPAU, el que serà sobre 10. Tu, si suspès l'ESPAU, et pots tornar a presentar. Mira, L'ESPAU poden pujar la nota. Com parlàvem del cas de que li demanaven un 12 per entrar a medicina, digo, si se va un ciclo, estarán las mismas, ¿no? No, perquè serà sobre 10. Tu imagina't, es treu al batxillerat la prova, però l'ESPAU la suspèn. O no troba la nota per accedir a la seva carrera. Perfecte. L'ESPAU són la nota per tota la vida, però és que l'ESPAU tens unes assignatures, són sobre 10, i tens 2 assignatures que ponderen. Què vol dir això? Doncs que hi ha 2 assignatures que, depèn la carrera, et comptabilitzaran. Si tu vols fer medicina i vols fer filosofia, no et comptabilitzarà. Però si tu vols fer, per exemple, tens la possibilitat per entrar a psicologia, pots entrar per matemàtiques de les ciències humanes o pots entrar per matemàtiques del científic, del social o del científic. Doncs tu pots presentar-te a l'ESPAU, et presentaràs a les matemàtiques de les ciències socials i després la que pondera pots agafar la que és les matemàtiques científiques. És que antes era sobre 10. A la selectivitat hi ha 2 parts, hi ha una fase general i una fase específica. La fase general puntua sobre 10 i aquesta nota sobre 10 és la que s'equipara, la que deia l'Imma, al cicle superior. És a dir, el batxillerat amb la fase general és sobre 10 i aquesta nota és com el de cicle superior. Després hi ha la fase específica, que són 4 punts. Tu fas 3 exàmens i els 2 que treus més nota, te'ls sumen als 9 o als 8 punts que has pogut treure de la fase general. I aquesta és la nota. I llavors, al mateix tenim una nena, que vaig fa poc, la Laura Martínez, matrícula d'honor al batxillerat aquí, una nena brillant, però va treure un 12,8, no ha entrat a medicina. Llavors ara està fent un cicle superior i llavors diu que farà la fase, va repetir la selectivitat, tampoc va poder entrar a medicina, ara està fent un cicle superior i tornarà a fer
la fase específica per fer això que deia Es la farà Imma. la fase específica. Correcte. Que sumarà con su... Que la nota de com que és Exacte. una nena brillant, treurà una nota, segur, estic segur, molt bona al cicle superior. Llavors, farà la fase específica, se li sumarà i amb l'objectiu de poder treure el 13i que li farà falta per entrar per 5, perquè és molt bèstia. Clar, pensa que quan tu tens el cicle només has de presentar-te les que ponderen, Clar, això era el que me descolava. a les que són específiques, amb la qual cosa és d'alguna manera més fàcil que no passar batxillerat més l'ESPAU que et posen de totes les assignatures. Vale? 3 dies. Sobretot quan tens una nota tan elevada per accés. Vale? Si tens una carrera que pots accedir amb un 5, doncs vas directe i ja està. Però si són aquestes així, et van bé. I a més, aquesta nena amb el cicle superior que ha fet, quan faci medicina, li convalidaran crèdits. Vale? Què vol dir això? Pues que d'assignatures que ella ha fet durant el cicle superior li canviaran per crèdits de la carrera, o sigui, per assignatures de la carrera. Les tindré com fetes, no? Exacte. S'ha de matricular i ha de convalidar, ha de pagar una part, perquè de pagar no te'n Pagando lliures, la convalidación, si no, no, vale. però perquè ja tens una nota que t'equival a aquella, perquè penseu que en el cicle és més pràctic. Vale? Sí? Seguim? Vale. Llavors, quina és la part que vosaltres heu de començar a fer? Aquesta que us deia. Entrar dintre de tria educativa. No patiu perquè les preguntes freqüents aquestes de la pàgina web, l'objectiu és posar com ajuda el meu fill a triar, vale? I us posarem quines són les passes que heu de fer, us posarem els enllaços i si teniu algun dubte ens ho podeu preguntar. Vale? Pregunten aquí, Imma, quines són les assignatures que ponderen segons les carreres, però jo crec que Això ha de ser arribant a batxillerat. Si poseu a la pàgina web com ponderen a la carrera, o sigui, entres dintre de la carrera teva. Mirant els graus des d'aquesta pàgina web, mirant els graus, dintre de cada grau posa quines assignatures ponderen. Aleshores s'ha d'entrar a tria educativa, entrar als graus formatius, aquestes són les carreres universitàries, i dintre de cada grau està especificat les assignatures que ponderen i la nota, perquè cada assignatura no pondera igual, hi ha assignatures que ponderen 0,10 i hi ha assignatures que ponderen 0,20. Sí. Aleshores, igual hi ha 6 i d'aquestes 6 et diu quines són les 0,20 i quines són les 0,10. Si ponderen a 0,10, el màxim que trauran serà un punt d'aquella assignatura, el màxim, o sigui, si treuen un 10 a l'examen de selectivitat tindran un punt, si pondera 0,2 tindran 2 punts. 2 punts a sumar a la nota que tenen. Poden tenir un 1, un 1,5, un 34, vale? D'acord? Doncs la forma que comenceu a ajudar és això. És el mateix que quan vosaltres arribeu a quart, que ja ho repetirem, ho tornarem a dir, és important que jo em prepari el plan A i el plan B. Què vol dir això? Que em preinscrigui a cicle i que em preinscrigui a batxillerat. Perdó, quan acabin batxillerat, si fan batxillerat, per si no entren, com la nota de la selectivitat la sabran després i sabran després si han entrat o no, és important que feu la preinscripció també a cicles. Busqueu el cicle corresponent a la carrera que pugui. I amb l'ESO igual. Fem preinscripció a cicle formatiu o batxi. Si és batxi, en principi no hi ha problema perquè hi ha continuïtat, però si és un cicle formatiu, tenint en compte que va nota de tall, que tinguin un pla B, important. Jo ho treballo molt amb ells, això durant tot el quart, però és important que tinguin un pla B per si de cas, perquè ens ha passat que hi ha hagut nanos que no han entrat al cicle que volien perquè s'han quedat fora per nota. Aleshores, al setembre tens aquí el despistado que, profe, què hago? Perquè no tinc plaça enlloc. Hi ha places, normalment al setembre acostumen a sortir places de cicle formatiu, però si això ja ho tenim previst i veiem que no entrem, i pot ser que sigui un cicle que no sigui el que m'agrada. Igual que amb les prescripcions, ja arribarà el moment, però jo també mirem també la nota mitja que tenen i en funció de la nota mitja també hi ha estratègies per quan fem la prescripció tenim més possibilitats d'entrar que depèn de com la fem. Cicles de matí estan molt demandats, cicles de tarda estan menys demandats en primera opció. Aleshores, en funció de les notes, de vegades és millor posar primera opció de tarda per assegurar-me que tindré plaça
perquè si demano primera opció de matí és molt possible que em quedi fora perquè les notes són més altes. Però tot això ho anem treballant a quart. I quan arriben les inscripcions jo amb ells ho faig, ho mirem i aleshores veiem opcions que tenim per intentar que tothom pugui fer la formació que vol. Que és la part important. Vale? Què us trobareu els que ja esteu a segon? Que a final de curs us donarem el que es diu el Consell Orientador. Vale? Què significa el Consell Orientador? Nosaltres mirarem amb els nanos, treballem amb ells des de segon, des d'una optativa aquí, tot això de la tria educativa que us expliquem, que comencin a descartar. L'objectiu de segon és que treguin i que descartin, que sàpiguen el que no volen fer segur, vale? Que no vol dir que no puguin després canviar, però que intentin veure què és el que no els agrada, vale? I a final de curs us donem un consell orientador. Què és això? És un paper on l'equip docent us diu com està ara mateix el vostre fill. És a dir, si el vostre fill continua treballant amb els hàbits de treball, amb les notes com fins ara, podrà fer batxillerat o podrà fer un cicle. Els hi preguntem amb ells què volen fer. Hi ha nanos que tenen unes notes molt elevades però igualment volen fer un cicle. Doncs nosaltres direm, estem d'acord amb el que vol triar ell, que és un cicle, o ella, que és un cicle. O, si continua tal com està treballant ara, serà difícil que pugui graduar, per tant, és possible que tingui que anar a un PFI. Això no és vinculant. Què vol dir? Que no estem sentenciant que el nano a segon o la nena a segon de l'ESO no pot estudiar, però sí que és una advertència a vosaltres de cuidado, perquè estem en un moment en què encara ens queden 2 anys per treballar amb ells. De la mateixa manera poden canviar, perquè, tal com us explicava, poden tenir moments emocionals amb els que patinim quan arriben a tercer. Si jo estic malament emocionalment, em costarà molt que m'entri la informació al cap. Doncs hem d'estar alerta amb tot això per poder treballar-lo amb ell o amb ell. Sí? El que us explicàvem dels cursos de PFI, això més o menys ho hem explicat. Us ha quedat algun dubte de tot això, tota aquesta mala informació? Us hem espantat molt? Els del primer, sobretot. Està controlat. Les altres possibilitats, això us explicàvem de les capacitacions professionals. Llavors, de quina altra manera podeu ajudar-los? Nosaltres això ho treballarem amb ells. Us posarem l'enllaç d'aquesta pàgina web que és d'Empreses que Inspiren, on trobareu vídeos de gent que explica el seu itinerari formatiu. I la professió que tenen. Hi ha moltíssims. Vol dir que heu de mirar tots d'aquí a quart de l'ESO? No. Sinó que vosaltres podeu mirar segons el que us interessi, perquè això us ajudarà també a que els vostres fills i filles puguin veure el que estan dient que han fet. I aquí expliquen des de persones que han estudiat una carrera, després han fet un cicle o s'han trobat amb una feina que no té res a veure amb el que és la carrera que he estudiat, però sempre suma, i he acabat fent una altra cosa que m'agradava. Itinerari disruptiu, és molt divertit perquè veus, itinerari disruptiu, aquí en vídeos hi ha persones que potser a l'ESO, en la formació reglada, hi ha nanos que no funcionaven, que no tenen professions i professions molt xules, i a més expliquen com ha sigut el seu procés d'aprenentatge fins a arribar on estan fins ara. De fet, vam demanar, aviam si ho aconseguim per algun cantó, ho aconsegueixen ells, escoles que inspiren, que és els que ens estan ajudant a fer aquest projecte d'orientació, que és el projecte Excellence, els hi vam demanar que ens posin, sisplau, algun jugador de futbol
que expliqui el que ha estudiat. I Perquè algun tenim streamer també. molts alumnes. Me vais a poner aquí los youtubers y todas estas cosas. Pues un youtuber que Mira, no expliqui estaria tot. malament, No, sí, perquè sí. aquesta gent No és tan fàcil no ser ho veiem. youtuber. No és No, fàcil. no, que fan un fàcil. banyat, tenen un volum de feina al darrere brutal, aquesta gent. La d'hores i hores i hores que es passen per gravar el vídeo, per editar-lo, per penjar-lo, i això els nanos no ho veuen, veuen el vídeo xulo que veuen i diuen, pues yo quiero hacer esto. Claro. És que hi ha Veuen un que punt se'n al darrere van. molt bèstia, i no ho veuen, no són conscients. Nosaltres estaria molt bé tenir duren 10 minutets cada vídeo, són molt curtets, i és la mateixa persona que t'explica la seva experiència. Soc tal, em dedico... Hi ha un artista de videojocs 2D. Molts alumnes, moltíssims dels que fan informàtica perquè volen fer videojocs. Fins que aterren a la informàtica i fan programació. O ser Ai, hacker. senyores, ai, amigos míos, ja no ens agrada tant. O La hacker. programació és molt difícil. Jo vull ser hacker. I dius, vale, tu saps el que has de fer per arribar a ser hacker? Clar. Claro, es de tal coneixences Saps? O això, jo vull ser Messi. Hi ha molts que diuen, jo vull ser Messi, però estàs jugant a futbol? Diu, no. Ah, bien. Pues vas mal. Ya vamos tarde, para empezar vamos tarde. Però després tingues en compte que igualment els jugadors la gent del rendiment ha d'estudiar. Llavors vam demanar aviam si ells que tenen més contactes poden aconseguir algun vídeo que ens puguin explicar això, no? Què suposa arribar a ser, quina formació has de fer, ¿vale? Bueno, es que van molt perduts. El problema, l'Eira, per exemple, a mi em passa amb ella. No, ostres, jo, pues no, una ingeniería, pues siempre le digo, tú pa' ingeniera. Pero lo típico, en casa del Penseu padre. també que els ¿Y vostres qué fills i hacen un filles... ingeniero? Es que no tienen ni idea. Clar. Bueno, jo me'n Penseu també que recordo... els vostres fills i filles treballaran a professions que actualment no existeixen. Per exemple, Partint d'aquesta base. l'any que ve començarà la Els carrera estem formant per d'intel·ligència coses que no artificial. sabem a què es dedicaran. La tecnologia està avançant moltíssim. Com prepares aquesta generació si no sabem a què es dedicaran d'adults? L'any passat amb segon, que estava treballant tot això i estàvem mirant tot això, hi havia gent que em deia, jo vull ser empresari. I li vaig dir, empresari de què? D'empresari. Vale. I els teus pares, heredaràs una empresa dels pares? No. Vale. Tenen fons econòmics per invertir en una empresa i estar un any sense guanyar res? No. Llavors? Es que se ganan bien la vida, ¿no? Sí. Es que ganan mucho y trabajan poco. Digo, claro que sí, bonita. Quan estan aquí dalt, a lo millor sí, i si no cuides l'empresa se'n va a pique. Saps? Tot això ho hem de començar a treballar, però ho hem de començar a treballar també des de casa. Hem de poder explicar-li què estem fent a la nostra feina, no? I que qualsevol feina és necessària. Hi havia una nena que deia, jo vull ser metge, i li vaig preguntar, ell no tenia la capacitat per treure's una carrera, i li vaig preguntar, què és més important en una operació, un electricista o un metge, amb un quiròfan? I em va dir, el metge? Li vaig dir, vale, doncs aviam com s'ho fa el metge sense cap il·luminació, sense tenir el quiròfan net, sense les senyores que venen a netejar i deixen tot polit, net i desinfectar. Tots som importants a la cadena. El que hem de trobar és què és el que ens agrada i ens fa sentir bé amb nosaltres, no? Hem d'arribar amb això, perquè nosaltres som els primers, que tenim moltes vegades la idea aquesta de... Les expectatives Sí. amb els fills. Que és la que a nosaltres hem heredat, o sigui, nosaltres venim de los listos a BUP i los tontos a FP, i això ho tenim marcat a les venes. Quan el teu fill ja et diu que farà un cicle, se't cau el món a sobre, no? Dius, tu no, a tu no et toca, no? Però també estem molt encasillats. Sí. Sí, perquè tu fas una carrera d'electricista per dir alguna cosa, però si, per exemple, no t'ensenyen d'economia, tu muntes una empresa i si no saps gestionar els diners te'n vas a la merda. Sí, sí. I la vida és multidisciplinar. Correcte. I per molt que tu siguis de ciències, si després no et saps les lleis o si no saps fer un correu electrònic o no saps escriure una carta, també te'n vas a la merda. Vull dir, has de fer de tot. Per aquí pots buscar altres persones, però clar, per poder decidir ser empresari has de pensar d'empresari de què? O un altre que em va dir, vull ser distribuïdor de què? No, però tu mateix amb les finances de casa teva. Sí, Quan t'has de ficar en una hipoteca o quan no. O Has de saber de entendre... tot. En aquesta vida has de saber de tot. Entendre el que és el rebut de la llum.
Que això ja és... Eso hay... Un màster. nobles no saben lo que es. Això ja has de fer un màster. Vale? Ai, Bueno, una mica és acompanyar-los amb tot això, vale? Ells no saben què volen i elles no saben què volen fer. Nosaltres hem de deixar-los fer. És important que si s'equivoquen, si penso que t'estrellaràs, perquè jo no et veig habilitats per fer això, l'hem de deixar estrellar. Vale? Això sí, amb el compromís de que s'hi comença la cara. Sí, Vale? Perquè si no estarem tastant diferents coses. Vale? I penseu que surt més econòmic que tastin per cicle formatiu que per la universitat, que són 1.500 euros, si no més. Si et bequen, però és que si et bequen ja tens una nota molt alta i et becaran primer. Si aproves primer, si no, no. Vale? Jo estic dient quan decideixen fer i deixar-lo penjat. Vale? Vale. Teniu algun dubte? Ho veieu molt lluny? Ho veieu pràctic? Penseu que avalueu-nos una mica si hi ha alguna cosa que us agradaria millorar. està media marató. Està media. Està molt bé tenir tota aquesta informació per anar fent una ullada. Això tindreu a la web, tindreu el vídeo de la sessió d'avui. I ens tindreu a nosaltres. I a la web tindreu un espai també per fer consultes. I si necessiteu, durant aquest temps que queda fins que arribi l'acord, parlar amb nosaltres pel que sigui, ens podeu demanar cita també, podeu venir un dia i podem mirar-ho amb calma. Vale? Aviam, la idea de que veieu totes aquestes sortides és el fet de que, evidentment, fer l'ESO és una que és super imprescindible, però si patinem per algun motiu no ens hem d'angoixar, sinó que hem de dir, vale, hem arribat aquí, estem en aquest moment, jo he estat lluitant amb tu i t'he estat acompanyant per aconseguir que aprovis l'ESO, per 1000 raons no ho has fet, tenim altres opcions. Anem a lluitar perquè no baixin del tren d'estudiar, Sí. de formar-se. Penseu que hi ha gent que no gradua, sense tenir l'ESO. Hi ha gent que ha arribat a la universitat sense graduar. Es pot. Treballant, Es pot. Es triga més temps, lògicament, però és el que deia la Imma, gent que potser amb l'ESO no té el nivell maduratiu suficient i no ha pogut graduar pel que sigui, fa un PFI, es motiva perquè li agrada molt, s'enganxa a estudiar un cicle de grau mig, tira al superior i després del superior diu pues he d'anar a la uni, vull treure'm una carrera. I ho han fet i se l'han treta. Tenim persones que han arribat fins allà, per tant, no trobes l'ESO, no és del fin del mundo. Val? Hi ha possibilitats. I a més la formació ha de ser per tota la vida. Aquesta és una altra, que és, han de començar a entendre els vostres fills i filles que són una generació que si volen tenir una bona feina s'hauran d'estar formant tota la vida. Vale? Perquè tot evoluciona molt ràpid i si no ens reciclem ens quedem fora. Més el meu fill que vol fer electromecànica. És més I encara. això, com està evolucionant ara, que ho té molt clar, molt clar, molt clar. Bueno, que quieres ser mecánico de la Fórmula 1. Digo, bueno, estás aspirando mucho. No, tens una formació, ho saps, a l'escola Montlau. Sí, bueno, clar, és que jo he parlat amb el pare perquè el nen vagi a la Montlau, però clar, ha de fer notes bones. A la Montlau no ya puedes tener dinero, pero también tienes que tener nota. Clar, és que és tota l'oferta i la demanda. O sigui, si hi ha molta, tindrem problemes. Ara, si vol i no pot entrar, ojo que per entrar a Castellarnau a fer mecànica també la nota és... És alta perquè hi ha molta ja l'he demanda. dit. A veure, és Penseu un que hi ha nen, cicles és un nen formatius que fa nota. que tenen Ara moltíssima s'està demanda i això fent. fa que la nota de tall pugi, i pugi bastant. Per tant, amb un 5, Que no amb un nos pida cicle los amigos sorprèn. para que no haya mucha demanda. No, ¿no? Eso es otra cosa. Ell va callar i que ho va fer. Ellos son fan de marketing. És qüestió d'anar fent. Clar, jo li dic que és que, a veure, jo vaig fer FP en el seu moment. Clar, jo dic, a veure, Marc, ja m'han dit que és un nen de batxillerat i ja m'ho han confirmat que és un nen de batxillerat. Però clar, jo li dic, escolta, si no pots anar per batxillerat, fes cicles, t'ajustes ja a la teva professió, ja la tens, i si vols seguir, segueix. Però ja amb els cicles
ja ho tens. Vol fer enginyeria mecànica? Doncs mira, jo et diria que funcionen millor i fracassen menys els que quan comencen enginyeria mecànica van d'FP que els que van de batxillerat. Perquè tota aquesta base d'informació que tenen des de baix, Pràctica, de pràctica, de treballar, de veure com funciona, de conèixer tots els intríngulis, els hi dona molta més energia, o sigui, molta més qualitat que no pas els que van des de batxillerat. És una mica amb totes les carreres, perquè els que van d'administratiu i arriben a fer també tenen molt coneixement que els que han vingut a batxillerat no tenien. No en tenen. Hi ha carreres que no tant, però totes les que són tècniques, les enginyeries, tot això sí que anant per cicles, que potser dius que faci un batxillerat i passi directament a cicle de grau superior. Això ha de ser el cas de cada nen. O sigui, un cop ja et diuen aquest nen pot fer un batxillerat, anem a mirar la millor via. La via que més et sumi a tu. La via que et doni més energia, pugui anar més cap endavant. Perquè els que arriben de batxillerat arriben i es troben moltes vegades perdut, que els altres els hi passen la mà per la cara. Per què? Perquè tenen una base. Les pràctiques i les cases en empreses i tot això. Informàtica passa el mateix. Sí que és veritat que els que fan el cicle de grau mig d'informàtica es pensen que sortiran hackers i quan arriben allà i els hi comencen a fer desquajeringar un ordinador, se'n recorden de tu i et diuen jo no vull fer això, no? Però després quan arriben a estudiar i se'ls hi espatlla l'ordinador veuen que, ostres, doncs saps que val la pena perquè no em quedo trabat sinó que puc continuar? Llavors el que hem de mirar és què vols estudiar, o sigui, què vols ser de gran? I a partir d'aquí mirem quina és la via que més et sumarà. Que és per cicles, és per cicles. Que no està el cicle, jo què sé, el que us deia, educació infantil, doncs potser vaig per batxillerat i accedeixo des de batxillerat, perquè de grau mig no tinc res i tinc la possibilitat. O sigui, mireu què és el que més suma. Perquè realment serà el que ajudarà que estigui més motivat. I hi ha una cosa, una teoria que tenim que anem veient, i és el fet de nanos que quan estan fent primer i segon de l'ESO no tenen idea de què volen fer després, tendeixen més a desmotivar-se que no pas els que tenen una fita, perquè veuen l'objectiu. Uns anys no saps què vols. No, però si jo tinc la il·lusió de dir, si jo ja sé el que no vull, t'asseguro que les cares canvien. I el nano aquest que et dic que segon va dir jo vull ser perruquer, potser quan arribi a quart no ho vol ser. Però el fet d'haver vist que té il·lusió per fer alguna cosa, ja li dona peu. I a nosaltres ens dona peu d'anar-li dient, ei, que per arribar a això que vols necessitaràs una nota, anem a posar-nos les piles, saps? És com tots nosaltres, o sigui, si sabem on volem, quin és l'objectiu que volem, on volem arribar, estem més motivats que si no sabem per què estem treballant. Per què treballo? Llavors és ajudar-nos nosaltres una mica i posar-los la il·lusió de anem a veure què vols, va. Bueno, doncs no us entretenim més. Moltes gràcies Gràcies a vosaltres. per la participació i aquí ens teniu. Ya nos iréis diciendo. Sí. Si lo tiene claro es más, Pero lo tiene muy claro y ya en el pasado. Muy claro. La ley me saca muy buenas notas, es una lenta de 10, pero sin idea. Bueno, no se ha relajado este trimestre, Tampoco bien, se pensó que no pasa lo que pasa. A ver, ¿qué nos pasa? A mí me da miedo son niños de edad muy bien y en vez de no, ahora en tercero de eso, estás haciendo un año fin de semana, y ahora ya he llevado 3 fines de semana, el sábado y el sábado estamos llevando casi que es Pero este año
la bolilla. Sí, pero el viernes la educación de los grupos de niños que han ido entrando no son los formativos iguales que están. Y la nota por eso es importante que ellos intenten sacar la nota más alta que puedan, porque después entre hay 50 plazas, son las 50 plazas más altas. Pero bueno, hay muchas plazas. Si no ven para qué sirven las mates, si no ven para qué sirve tal, es cuando Sí, yo de segundo. exacto. Todo. pero no es lo mismo en las promociones que están entrando. No, pero me refiero a Pero ella me habla de Amira. Veníamos siendo mejores Bueno, yo Buena estudiante, ¿no? sí, y con buenas notas. Pero, ¿sabes? Depende de las estructuras que tenemos, ¿vale? Depende de toda la promoción, porque evidentemente es Bueno, ahora tienen que madurar. Hay niños que son un desastre, que llegan a cuarto, se les hace la luz. Es como, sí, Vale. profe, Bueno, porque estamos entrando en la adolescencia, todo lo contrario, y el grupo, vale, el grupo puede, pero es que es algo general, no de planchar, es un tema de maduración. sino que es algo general. Es algo que acaban, cuando que hablas, nosotros tenemos comenzar otra etapa, que les gusta, que coordinación de no, que es orientadoras en de serio. etapas. Estamos en lo mismo, o sea, han venido las generaciones, yo me acuerdo, la mía tiene ahora 24 años, Sí, sí, muchas y cosas. yo me acuerdo que cuando la mía Pues entró al sí, sí. instituto, Muy bien. entró con miedo. Entró, ahora ese no es una mala palabra, que había dicho. Entró cojonada, porque éramos pequeños. Ahora entran los pequeños que eran tantos, no, pero entraron, a ver si me entiendes, entró en plan de, a ver qué pasa, somos los pequeños, a los mayores no les... Veníamos siendo los grandes, nuestra primera generación veníamos siendo los grandes de la nueva. Y llegamos siendo los primeros. Pero aquí decían hay más grandes. Excelentes. Y la generación que había en ese momento aquí era la generación. Eran los peores. Lo que estaba como los nuestros entraron en primero, lo ¿En que qué había año por fueron los encima. vuestros? ¿En el Nosotros 97? 2004. No, digo de entrar aquí, en el 97. Ay, no sé. Ahora Cuando según ellos, Segundo de universidad, o sea, son los nacidos 2004. en el 97, son los que entraban. Las generaciones, los grupos, sí, estoy hablando de los grupos en general, de cómo van subiendo, son diferentes. Ya os digo, o sea, falta de respeto. Nuestros son del 2010 y estuvieron allí no sé cuántos años. 2004, dice. Van a entrar aquí. Ah, vale. No, Nacieron en el 2004. La primera Por lo tanto, 14, 15 en el 16. Y lo que había aquí, no sabes, lo que había aquí era de lo peor. Nos explicaron de lo peor Que nosotros estábamos asustadas de decir, a ver qué nos vais a encontrar. Y la verdad que tuvisteis un cuidado increíble. Seguimos teniendo cuidado, pero ya te digo que las generaciones que vienen, la falta de respeto es importante. Pero los que veníamos de nuestra generación pequeña de Granchal también eran niños. Ya no te digo como estudiantes, te digo como niños, como personitas excelentes, porque eso no se ha continuado. Porque no continúan los que entran así, en general. Porque hay no, pues te lo aseguro que no. Tú ves unos niños que les cuesta, o sea, tienen muchas más faltas de respeto hacia los profesores. En general. Yo falta de respeto, perdona que te diga, yo pongo la mano en el fuego por mi hijo, pero falta de respeto. Yo por el mío también. No estoy hablando en general, no estoy diciendo... Porque no, en 3 meses no ha podido cambiar tanto mi hijo del perfil de no va a
Electra o aquí. Pueden cambiar en el momento que a nivel del grupo quieren estar dentro del grupo. Hostia, pero si eso es así, espero que me llaméis en el minuto -3, porque le reviento la cabeza. En tu caso tú le haces noca que le revientes. Si hace falta, sí. No hace falta, pero... Porque sé que no va a hacer falta. No, pero lo te tengo digo, clarísimo. pero tú dices esto, hay mucha gente que justifica totalmente lo que está haciendo o que tanta gente de más sí. que los hemos usado, si me lo sé explicar. Si veníamos de la lectura 50, son mucha más gente que hombre, en todo son 120 en un nivel. Y no vienen 50, ahora no han venido 50. De hecho, vale. El resto que vienen de fuera de novela son los que incitan a... No es que inciten, o sea, si tú ten en cuenta que es un grupo clase, ¿vale? Y en este grupo clase que yo tengo, yo ahora con 12 años necesito pertenecer al grupo. Con lo cual me subo al carro de lo que está haciendo, el que hace gracia, porque todavía no tienen la madurez para pensar me está molestando y no me deja ir adelante. Muchas veces me gustaría tener una creerme y ver las cosas. Bueno, sí. Yo a veces pienso que no en mi hijo, o sea, yo no lo veo en No, pero es que si es así lo quiero saber, es que creo que ya lo habría sabido. Exacto, Ya lo habría sabido. Pues mira, yo te iba a decir, Ima, digo, no sé si hay alguien ahí que está la música escuchando. Bueno, es igual, tampoco es. No, estoy contigo totalmente. pues mira es que el que había no es para nada. Y mira que os lo dije Sí, y lo reitero.